Perdoneu, és que buscant per l'arxiu de Canal Reus he trobat la sintonia de tots els programes que hem fet i estic enganxat tant que vull que tothom al carrer les escolti. M'acompanyeu. Quants anys tens, tu? Jo, 17. Doncs Canal Reus aquest any fa 20, o sigui, són més grans que tu. Sí, sí, i tant. Estava dient la Raquel, avui que no vaig maquillada, però no passa res. Mireu a la Raquel, guapíssima. Estic amb la Lucía i la Mari Carmen Robles, germanes, semblants. Tinc sintonies mítiques dels programes de Canal Reus. Tu t'atreveixes a tararejar una de les sintonies? Doncs jo et poso sintonies i em dius què et semblen, vale? Mhm. Programa d'estiu, d'hivern, d'esports, del temps. Sembla més d'estiu, no? Això era l'Illa dels Pingüins, un programa mític de Canal Reus. Us veieu capaços, jo crec que sí, de ballar la sintonia de l'informatiu. Ballant. El final, el final, el final. Molt canyero. Pots tararejar aquesta, va. Més fort, com més fort. Mari Carmen Robles, et deixo ballant la sintonia del món de Reus. Bueno. Quedaríem con l'original, eh? Ja. No, no. Jo també. Per ballar sintonies de Canal Reus. Ja tenim ballarines per l'aniversari de Canal Reus.